Diu que hi havia una senyora que vivia no molt a la vora de la ciutat, ni molt a la vora del fum, ni molt a la vora del soroll, sinó que vivia en una caseta al camp. Al costat de la casa hi tenia un hort. A l'hort hi tenia plantades cebes, patates, getes, faves, sí. Tot això que dieu. Ancià, però el que més tenia plantat aquesta senyora eren tomàquets. I que es deia Raimundet. L'àvia, quan va veure que era l'hora de dinar, li va dir a la nena: Nena, Raimundeta, que podries anar a l'hort a buscar un cistell de tomàquets. Tot ple? Tot ple. Bé, àvia, ara va. Au, de pressa que he de fer de dinar per això, Apa. I la nena està caminant, cap a l'hort. I per fer-se l'hort, no diríeu pas mai que hi va trobar. Un toro, no? Una cabra. Una cabra. Però quin tipus de cabra? A que no ho sabia dir? No és montesa. No és hispànica. És una cabra mullera. Quan la nena va veure la cabra li va dir: Nena, què fas aquí? Jo vull menjar-me tots els tomàquets. Tots? Perquè sóc una cabra encaminada i sempre estic molt afamada i tot el que he trobat ja me l'he menjat. Ja m'hi has de dir. Ara et menjo a tu, I d'una mossegada se la van passar tota sencera. Perquè les cabres que porten ulleres es mengen tot el que troben al costat seu. I és que allà li tenia a més també un gat molt mandrós que es deia l'Espai. L'àvia, al veure que la nena no tornava, es va posar nerviosa i va dir: Ai, caram, aquesta nena on serà? Serà qüestió d'avisar. D'Espai! Que faria córrer la sabatilla d'Espai! Sempre s'ha de dir de la sabatilla. Al córrer, vis a l'hort i vis a buscar la nena que fa una estona que ha anat i encara no ha tornat. De pressa, de pressa! I l'Espai es va treure tota la mandra de sobre, es va estirar i va anar caminant, amb tota la seva gana i va cap a l'hort. I quan va a l'hort, què diríeu que hi va trobar? I quan va veure la cabra li va dir: Iara, què fas aquí? Jo vull menjar-me tots els pebrots. Oh, sí, per què? Perquè ja he acabat amb els tomàquets. Sóc una cabra encaminada que sempre està molt afamada i tot el que he trobat ja me l'he menjat i ara deixa'm mirar bé. Ai, aviam que miri bé. Ui, ara tinc tot un nyet. I d'una mossegada se'l van passar tot sencer. perquè les cabres que porten ulleres es mengen tot el que troben al costat seu. I sabeu què fan les cabres que porten ulleres els dijous després de dinar? Doncs se'n van a fer la migdiada i com era dijous, se'n van a dormir. L'àvia, al veure que no tornava, i la nena, la Raimundeta, i el raspall, el gat, va estar molt angoixat i començava: I la nena, i en raspall, i ara què faré jo aquí? I en donar s'estrella la sang, i això no pot ser. I va sortir fora de la casa i va començar a cridar: Nena! Nena! Ai, carai! Raspall, torneu, que és l'hora de dinar. I avui hi ha sardines. Sardines! Raspall va sentir això i va començar a donar vots dins de la panxa de la cabra. I vinga a botar, i no parava de La botar. cabra anava dient: Ei, que tot se'n belluga! Ai, que la panxa em peta! Ai! I en Raspall, amb les ungles, va forat dins de la panxa de la cabra i d'un bot va sortir fora. La cabra continuava dient: Ai, que tot se'n belluga! Ai, que la panxa em peta! I la nena que va veure el forat també d'un bot va sortir fora. La cabra es va mirar la panxa. Va veure el forat que hi havia i va agafar una vergonya tan grossa que es va anar encongint i se'n va anar ben ràpid a amagar-se de la vergonya que tenia. I és per això que he vist mai una cabra que porti ulleres? No. S'amaguen de vergonya que tenen. Aquesta història de la cabra encaminada i
I aquesta és la història d'un gat i el conte està acabat.